ens han enganxat per sorpresa avui, no esperàvem que sortíssim amb un 3-5-2, i bueno, ens ha costat bastant ajustar-nos, sobretot als carrils laterals, als salts per tapar centrals, els salts per tapar les carrileres, i és veritat que no és la primera vegada que juguem contra un equip que juga així. En ocasions diria que la primera part no n'han tingut més que nosaltres, però sí que hi ha hagut 20 minuts que hem estat una mica perdudes. Segona part sortíem decidides a apretar dalt amb el vent a favor, però s'ha tornat a girar, o sigui, hem jugat tot el partit amb el vent en contra, i hi ha una miqueta totes aquestes correccions, la veritat que hem tingut el partit més on hem volgut,